sabido, Estrella, ¿eh? Mira, la mía. Vale, Marc, vale. Pinta una miqueta més, que ara vindrà la Lolita i ho endissarem. Vale? Com és pintant? La mia. Pinta una miqueta més, Marc. Hola, bon dia. Què esteu pintant? Carla, quin peixet tan xulo, eh? Que és el Nemo? Ah, i de quin color el pintareu, si és el Nemo? De quin color? Oh. Ja està, a poquet, a poquet. Molt bé, eh? Que artistes que sou, eh? Sou uns artistes, eh? Pinta, així, mira. Molt bé, Ferran, eh? Ai, Ferran Gerard, que bé que pintes, criatura. Vinga. Marc, a veure què bé que ho vas fer. Super, eh? Nil. A veure com pintes. Molt bé.